tarda a tots i totes. Comencem la 5a mostra de glosa i començarem amb una mostra juvenil que són els alumnes de 5è i 6è de l'Escola 11 de setembre, que sisplau ja poden pujar a l'escenari. Veniu. Doncs la primera prova serà que s'hauran de presentar i dir quin és el seu hobby, dir allò que els agrada i ho faran amb ritme de nyacres. I si us sembla bé, faré una d'exemple, sí? Vinga. Em presento, sóc el menut dels nervis, ai, mentre febre hi ha, i mireu que el que m'agrada és doncs el Madrid quan perd. Dels nens de l'11, ara toca una prova on s'haurà de debatre una mica. L'altre dia estava jo mirant la tele i no sabia ben bé quin canal posar, si entre el Disney Channel o el canal Super 3. Per tant, ara el que us tocarà fer serà debatre amb dos grups que ja m'han dit que teniu fet,
haureu de debatre i donar la vostra opinió sobre quin és dels dos el millor canal. Bé, el grup A haurà de defendre el Super 3 i el grup B el Disney Channel, i tot això ho farem amb els garrotins. Ens agrada veure la tele, sobretot Super 3. És un canal català i el posen en anglès. Ens agrada Disney Channel, creiem que és el millor. Fan moltes sèries, Super 3 és el pitjor. Ens agrada el Super 3 perquè està en català. També miro el Tom and Jerry, no el paro de mirar. Ens agrada Disney Channel perquè hi fan moltes sèries, totes són molt divertides i ens fan batre les artèries. Som el Cisco i l'Adrià i preferim Disney Channel perquè pots aprendre anglès i li agrada al Manel. Preferim el Disney Channel perquè està en castellà. El pots canviar a l'anglès, 1000 llengües pots parlar. Ens agrada Disney Channel perquè és emocionant. Allà hi ha moltes sèries i sempre ho estem mirant. Una cosa us diré, crec que no teniu raó. Disney Channel repeteixen i no fan pel·lis de por. A mi el que m'agrada molt és el canal Super
canvi a Super 3 i fan massa anuncis que no serveixen de res. No ens agrada Super 3, et trobem molt infantil, que nosaltres ja som grans i d'errors hi ha 10.000. Ja hem vist que entre Super 3 i Disney Channel estava més o menys igual, però bueno. I ara farem la prova dels objectes, que ara el meu company Pol portarà aquí una sèrie d'objectes i els hi repartirà a cada grup una sèrie d'objectes i llavors ells hauran de fer una quarteta amb l'objecte que els hi toqui. Bueno, ara faré un exemple. Aviam, Pol, dona'm un objecte. Mira, a mi m'ha tocat la purpurina i ara ells amb l'objecte que els hi toqui hauran de fer una quarteta relacionada amb l'objecte i ho farem amb pals de dominers. El que jo he agafat ha sigut la purpurina i m'agrada i em recorda ai, mola la sorra fina, dominer, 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 dominer. Bueno, ja a un grup li ha tocat un llibre, a un altre grup un mirall, a un grup unes caques de gos, bueno, la bossa de les caques de gos, i no sé què més, i una esperma també. D'una bossa estem parlant, un objecte divertit, fa una mica de pudor, fa olor d'ou podrit, dominer, dominer. És un objecte petit que s'encén molt fàcilment i espelma és el seu nom i l'olor se't queda en ment, dominer, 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 dominer. Ens agrada molt llegir, doncs el llibre ens ha tocat. Aquest inclou un CD, doncs ja tots l'hem escoltat. Dominer, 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 dominer.
aquest mirall. Quan anàvem a segon, ens fèiem cresta de gall dominant. L'objecte que ens ha tocat és un mitjó de Nadal de color vermell i blanc i m'ho vaig trobar al casal. Bueno, vale. Heu arribat ja al final i l'última prova que haureu de fer aquesta tarda és acomiadar-vos del vostre públic. I per complicar-vos una mica hem decidit posar-vos un peu forçat a la quarteta. De manera que un peu forçat és que us hem fixat l'últim vers. Llavors, l'últim vers és i amb això ens acomiadem. Llavors heu d'inventar-vos una quarteta i que l'últim vers sigui aquest. I cantareu garrotins un altre cop. Un exemple. I per acabar amb això, una glosa cantarem. Gràcies a tots per ser aquí i amb això ens acomiadem. Ara ja és el final, poca cosa us direm. Ens ha agradat estar aquí i amb això ens acomiadem. Ens ho hem passat molt bé i ara ens n'anirem. Adeu i fins l'any que ve i amb això ens acomiadem. Ens ha encantat estar aquí, però ara ja marxem perquè ja no tenim temps i amb això ens acomiadem. Ens ho hem passat superbé, per això ara glosem, encara que és al final.
bona, garrotina havíem de fer. Adeu i fins una altra, per si ens veiem pel carrer. Que pugin els tutors! Vinga, que us anirem dient el nom i passeu. La Natasha, la Sara, la Chantal, l'Ariadna, la Berta, la Mariona, l'altra Berta. Espera que no veig. En Sacha, en Marc Patiño, en Marco, l'Iker, l'Aleix, l'Eudal, en Cisco, en Marçal, l'Adrià, el Pau, l'Ernest i bueno, vinga, gràcies. I bueno, Canti la Lídia. doncs ara ens hem acabat. Aquests són els professors que ens aguanten dia a dia. Igualment ens estimen Miguel Ángel i la Lídia. Jo no entono bé, Jo sí. Va. Ens ha agradat molt ser aquí, però quins nervis hem passat. Però aquests nois ho han fet molt bé, com si ho haguessin assajat.